Els viatgers de la Gran Anaconda. Please hear my anguish words of truth. Les llengües de l'anaconda. David Valls, què tal? Molt bé. Fidel a la teva promesa de tornar, aquí et tenim. I també vam prometre que parlaríem de la Masic. Sí que ho vaig Llengua dir. propera, però paradoxalment molt desconeguda. Sí, i la tenim aquí. No només ara modernament, sinó també... David Valls, lingüista. Antic, ara en parlarem una mica. Va, Amazic. que no sempre es diu Masic. No sempre es diu Amazic. És una llengua que rep diversos noms, perquè es parla en una zona molt extensa i molt àmplia del nord d'Àfrica. Llavors hi ha llocs que en diuen Amazic, que en diuen Tamazic, també Tamaixec, Tuareg, dels tuaregs. Els homes blau. Dels homes blau, exacte. I a Europa molta gent la coneix per bereber, que bereber és un exònim. Exònim és una paraula que no se la posen ells mateixos, sinó que els hi ha posada de fora, que vol dir bàsicament bàrbar, tribus que eren bàrbars, això és quan els romans van anar per allà i els grecs també. Perquè la gent, sobretot dels vilatges de la costa, que eren objecte dels atacs dels pirates barbarescos o corsaris otomans que venien del nord d'Àfrica. Això mateix. És una llengua, a més, amb entre 20 i 30 milions de parlants. No se sap exacte perquè no hi ha un estat propi on puguis dir, ei, aquí tots parlem amazic. És tota una població repartida pel nord d'Àfrica, des del Marroc fins a Algèria, bàsicament, dividit en diversos estats. Algèria és oficial. Exacte. Tant el Marroc com Algèria, el Marroc també és oficial, junt amb l'àrab. Després es parla a Líbia, Tunísia, Mauritània, Egipte, Níger, Mali i Burkina Faso. Tota la franja nord i fins i tot cap al sud, cap al Sahel. Això mateix. I fins i tot sembla ser que s'havia parlat de les Illes Canàries, on és coneguda amb el nom de Guanxe. Seria un altre nom també amb aquesta llengua. Què va passar a l'arribada dels castellans? Aquesta llengua es va perdre. Però queden molts noms a les Illes Canàries, topònims, amb aquesta llengua, des del Teide, Tenerife, hi ha molta toponímia allà i noms de llocs que provenen d'aquesta llengua. Achí, fill de, guat, aigua, eres, toll d'aigua, en fi. Carai, t'ha sorprès aquí tot. Parlant del Guanxe? Sí. Què passa aquí? Que, esclar, en tants estats i tanta extensió geogràfica, això fa que l'amazic tingui molta variació dialectal i que hi hagi, per començar, tants noms, però també costi de saber quants parlants hi ha. És a dir, que pot haver-hi parlants d'amazic que no s'entenguin entre ells? Exacte, és el que anava a dir ara. A vegades em penso que entre dialectes hi ha força disparitat i potser la intercomprensió no sé fins a quin punt a vegades s'entenen del tot. S'ha de dir que a la Universitat de Barcelona hi ha un departament amb uns excel·lents professors que saben l'amazic, que l'ensenyen, que l'estudien, que han fet diccionaris en català i fan moltes coses molt interessants i es pot aprendre, Doncs això és una llengua molt parlada, molt més que grans llengües europees, per exemple, però en aquest cas, al no haver-hi un estat darrere, ja se sap què passa, És una llengua subordinada, minoritzada, i és una llengua que pateix. Això ens hauria de sonar una mica. És a dir, que sovint és més important l'ús que se'n fa d'una llengua que no pas el nombre de parlants. Exacte. Aquí hem parlat de 20 o 30 milions de parlants, però en canvi... Clar, hi ha moltes zones on em penso que encara hi ha molt parlant monolingüe o gent que no sap l'àrab, per tant, és una llengua necessària si vols viure en certes zones, si et vols entendre amb la població, perquè no parlen l'àrab, però sí que hi ha molta població bilingüe i fins i tot hi ha zones on hi ha substitució lingüística per l'àrab, Doncs molts marroquins que viuen aquí a Catalunya doncs parlen l'amazic com a primera llengua, alguns també parlen l'àrab o darija, que és la varietat d'àrab que es diu al Marroc. No, perquè de fet no són àrabs, són amazics. Són amazics, sí. Els homes lliures. Exacte, sí, és el que vol dir, sí. Doncs això, com a llengua minoritzada també hi ha una tendència als seus parlants a amagar-la, I dir, no, parlem àrab. Ja ens han parlat moltes vegades de llengües que els propis parlants se n'avergonyeixen i d'alguna forma per això acaba desapareguent. I diuen que parlen àrab, però la veritat estan parlant amazic, que són dues llengües molt diferents. Més curiositats. La península Ibèrica. Què passa a la península Ibèrica? Durant molts anys, 700-800 anys en algunes zones, al sud, a Granada, doncs hi vivien els àrabs, va pertànyer als àrabs, era àrab, i sí que les elits i molta població parlava àrab o mossàrab, també. Molts van aprendre l'àrab, molts no van arribar a aprendre l'àrab, els que ja vivien aquí, I llavors va sorgir el mossàrab
que és una barreja de les llengües llatines que es parlaven a la península amb l'àrab, que està ple de textos i escrits i està plenament documentat el mossàrab, però molta d'aquesta gent eren amazics. Parlaven amazic. I parlaven amazic i ens han deixat, doncs, topònims. Si algú agafa mai la Nacional 2 direcció cap a la Panadella, abans de d'arribar a la Panadella passarà per Jorba. I Jorba és un topònim amazic, de llengua amaziga. A Mallorca tenim Sineu, que sembla ser que podria ser-ho. Tenim Mequinensa, a la Franja. Al País Valencià tenim Atzeneta, Senija, i molts altres per la península Ibèrica, també. He buscat ara els d'aquí, d'amiquíssim, dels països catalans. Sí? Sí. Una de les característiques que pot cridar potser més l'atenció, i ja vam parlar un dia d'alfabets, és que és una llengua amb 3 sistemes d'escriptura. Com el japonès. Exacte, com el japonès, sí. El que passa que, a diferència del japonès, en japonès combines els 3 sistemes d'escriptura. Quan escrius de normal ja els fas servir tots 3, de fet 4, perquè l'alfabet llatí també ja s'hi cola per allà dins. I en canvi amb l'amazic no, n'has de triar un. O ara escrius amb un, o escrius amb l'altre, o escrius amb l'altre. Llatí, o escrius amb l'altre. Tenen l'alfabet llatí, tenen l'alifat, que els ve doncs, de l'àrab, i tenen el tifinac, que és el seu alfabet propi. Llavors, no és com el japonès, que si tu barreges alfabets, o el que tris, doncs escrius amb aquell del principi al final. Pots decidir començar per l'alfabet llatí, si vas aprenent la llengua en un principi et serà més fàcil, perquè és un alfabet que ja sabem, però potser a la llarga hauràs d'acabar sabent potser l'alifat, l'alfabet àrab, o, esclar, el tema és que al Marroc es fa servir el tifinac, sí? El tifinac potser que és el que ens interessa més, perquè és un alfabet propi i únic per escriure l'amazic, que és el que fan servir els tuaregs, doncs té el seu origen probablement en el tronc fenici púnic, ve dels fenicis, això. Molt enrere. Sí, exacte. I hi ha unes versions arcaiques, que són conegudes com a grafies líbiques, que es feien servir per tota l'Àfrica del Nord, fins al finals de l'època... Eren navegants. Sí, fins al finals de l'època romana, i que ve de l'arrel això púnica o fenícia. Per si fos poc, doncs, dins d'aquest alfabet, del tifinac, hi ha 2 versions que són força diferents. El tradicional, vinculat al tamaixec, i el modern, o neotifinac, que avui és el cooficial al Marroc. El tifinac tradicional és el que s'ha conservat entre els tuaregs d'Algèria i el Níger, on encara avui en dia es fa servir, de ritual per jocs, missatges d'amor, decoracions... De forma quotidiana. Sí, però per missatges d'amor, jocs, decoracions, una cosa com més estètica. Però sí que per escriure cartes, un text llarg, no el fan servir. Escriure cartes. Qui deu escriure cartes a aquestes alçades? Sí, no ho sé. Curiosament, es fa servir més entre dones que no pas entre els homes. És curiós. Quines coses. No hi ha una forma única, no? I l'ús de les lletres pot variar, així com la direcció de l'escriptura. Antigament s'escrivia de dalt a baix. Com el xinès. Exacte. I després sovint de dreta a esquerra. I les lletres s'invertien o es giraven en aquests casos. Clar, si escrivies de dalt a baix, doncs giraves les lletres. Quina complexitat. Sí. Llavors, què va passar? Doncs Què va passar? als anys 60, uns joves lingüistes de la Cabília algeriana van desenvolupar un alfabet unificat a partir de les versions conservades del tifinac tradicional. Sí? Sí. Perquè hi havia diverses versions també del tradicional, no? I el van unificar. Llavors es feia servir a partir d'Algèria com del Marroc de forma simbòlica per reivindicar la cultura amaziga, però rarament es feia servir per textos llargs. Clar, va ser un intent d'unificar per entendre's una mica millor entre tots. Exacte. Llavors, aquest ús simbòlic es deu en part que al Marroc el tifinac no s'havia fet servir mai i la societat amaziga tradicional desconeixia aquesta grafia per complet. Els manuscrits medievals, per exemple, en amazic conservats al Marroc feien servir l'alifat, clar, per influència de l'àrab. Per tant, realment al Marroc no coneixien el tifinac. Durant el segle XX es va fer un canvi i es preferia fer servir l'alfabet llatí, que era més apte per expressar les vocals. Què passa aquí? Que tenim l'alifat, no s'escriuen en vocals. No? Correcte, ja n'hem parlat també. Ja n'hem parlat, i això a vegades pot crear confusió. Llavors van preferir fer servir l'alfabet llatí per posar vocals i desfer ambigüitats, no? I era més fàcil també, ja al segle XX, amb un entorn informàtic on l'alfabet llatí està plenament desenvolupat. Però a finals de la dècada del 90, el govern marroquí, a través de l'Institut Reial de la Cultura Amazic, o IRCAM, per les seves sigles, va establir, doncs, van fer un debat allà sobre quin alfabet haurien de fer servir per escriure l'amazic. Perquè, com hem dit abans, l'amazic és oficial al Marroc i quan una llengua és oficial, el govern la vol fer servir, vol fer cartells i diu, home, hem d'escriure com ho escrivim, això. Com ho hem de fer. Exacte, com ho hem de fer, no? I finalment, el 2003, i això ja és molt recent, es va decidir adoptar l'ús del neotifinac com a escriptura oficial de l'amazic per llibres i materials escolars, carreteres, cartells, etc. Que és aquesta barreja, el neotifinac, d'aquests joves de la Cabília, de mirada pura i brillant, doncs, que van desenvolupar a través de les diverses versions que s'havien conservat de l'alfabet tradicional. Hi ha gent que s'ho va prendre bé i hi ha gent que no s'ho va prendre bé. Clar, va haver-hi alguns activistes, gent a favor de la llengua, que es van decebre una mica
perquè estaven acostumats a l'ús del llatí i van dir, ostres, ara ens poseu aquest alfabet, això ens dificultarà molt les coses, la gent no ho sabrà. Hem de tornar a començar. Hem de tornar a començar, no? Era molt desconegut al Marroc, no es feia servir, però, d'altra banda, també molta gent conscienciada amb la llengua van veure com un fet diferencial de dir la nostra llengua té aquest alfabet propi, és una part d'identitat, recordem que les llengües també són identitat, i és una cosa diferent de l'àrab, i és un fet diferencial, i això també... un rerefons polític aquí. Exacte, i és un deslliurar-nos de les herències del colonialisme, no? I també va agradar, també hi ha hagut gent que ha agradat, i al final és com es fa servir. En el Marroc, com a mínim, es fa servir el neotifinac. Els col·legis públics marroquins, a les zones on la llengua és tradicional, no tot el Marroc, estaríem parlant de la part nord del Marroc, i no tot arreu tampoc. És a dir, que si vas per l'autopista, la senyalització te la pots trobar en bar i si mireu per internet, sí. A més, els Tifinac també s'ha incorporat a cartells d'activitats culturals, anuncis municipals, pancartes festives, senyalització de les noves autopistes, hi ha cartells bilingües, l'àrab, Tifinac, a vegades també ho posen en francès. És un esforç que cal reconèixer. És un esforç que cal reconèixer, tot i que és pràcticament absent de la premsa escrita, a excepció de l'Agència Nacional, la MAP, M-A-P, de notícies, que ofereix una versió de les seves notícies escrites en Tifinac. Què més? Des de fa anys hi ha versions informàtiques de l'alfabet Tifinac que ens permeten, doncs, amb l'ordinador, correu electrònic i fins i tot teclats ja de mòbil, sí, i per impremta també. Està salvat. Està salvat, jo penso que sí, és una llengua amb molts parlants, i es fa servir, doncs els tuaregs la fan servir, etc. D'acord? D'acord. Què més? Potser l'hauríem d'haver dit al principi. Doncs l'amazic pertany al tronc de les llengües afroasiàtiques que conformen una família lingüística. Són unes 375 llengües amb més de 400 milions de parlants, que no són pocs, i s'estén des de les costes atlàntiques aquesta família, de Mauritània a l'oest fins a la província iraniana, fixa't, si anem fins i tot a l'Iran, sí, l'antiga Pèrsia. Khuzestan a l'est, la casa dels Khuzes, deu ser, dels Khuza. Probablement, perquè tots els estan és la terra dels Khuz, la terra dels uzbek, la terra dels tadjiks. Sí. I des de la frontera siriana amb Turquia al nord, i fins a Somàlia al sud. Un territori enorme, doncs. Exacte. I dins d'aquesta família hi ha subfamílies, com les llengües semítiques, ja ho sabem, això. Àrab, hebreu, l'egipci, que ja està extint, l'egipci antic, i les llengües txadianes del Txad, com el Hausa, les cuixítiques, com el somali, les homòtiques, que és un grup de llengües aglutinants que es parlen a Etiòpia. I, última curiositat, doncs també hi ha el judeu amazic, que com el seu nom indica, és unes varietats de l'amazic, que és una barreja entre l'hebreu, una mica d'hebreu. Parlades les comunitats jueves. Exacte, parlat per les comunitats jueves al Marroc, bàsicament. De fet, és amazic amb manlleus d'hebreu. Ja sabem que quan dues llengües es toquen, doncs s'acaben passen coses. Exactament, passen coses. Com amb les persones, també. I el que et dic sempre, David, com vols que els homes ens entenguem? I les dones. I les dones. David Valls, moltes gràcies, fins aviat. Vinga, a tu, fins aviat. Els viatgers de la Gran Anaconda a Catalunya Ràdio.